Moltes gràcies, senyor president. Igual que al ple d'ahir, tractem avui un projecte basat en una figura urbanística, l'actuació territorial estratègica, que en lloc de generar el consens que suposa aquestes actuacions tan interessants per a tothom, com diuen, el que fa és sembrar la discòrdia allà on es desenvolupa. Sembla que no hi ha ate bona i que Alacant, Puerto Mediterráneo, Alcoinova... Per tant, alguna cosa no estarà bé amb aquest tipus de tramitació, pot ser perquè la figura de l'ATE és una patente de corsa urbanística desenvolupada per el Partit Popular, aprovada en solitari en 2012 i absorbida per la LOTUP en 2014, cosa que motivà, entre d'altres, el vot contrari del nostre grup de Compromís, en ambdós casos, i també el vot contrari de la resta de grups que en aquell moment integraven la Càmera. La figura de les ates és l'entrada, com un elefant en una catxerreria en l'urbanisme valencià, de l'anterior Conselleria Destructora del Territori. Vulnera i envaeix les competències municipals en matèria urbanística, deixant-los pràcticament exclosos de la tramitació i sense capacitat de defensar-se front a les mateixes. I, sobretot, en contra d'allò que diu que persegueix, possibilita actuacions parcials i particulars en nom de l'interès general. I això és la gran falla d'aquesta figura, perquè en realitat el que està emmascarant són actuacions amb un important impacte ambiental inadmissible, com ocorre en aquesta, o altres amb impactes socials de risc, com és la pèrdua de la xarxa del comerç local en localitats com Paterna o Alacant. És molt fàcil emmascarar el recolzament a parcs empresarials en general per a parlar d'Alcoinova, perquè és equiparar el cas particular al cas general. I, evidentment, hem de parlar d'Alcoinova, perquè Alcoinova és un projecte que té dubtosos efectes positius per al lloc en el que s'implanta. Hi ha efectes legals, hi ha implicacions legals que no estan contrastades. Estem parlant d'una actuació en una zona paisatgísticament protegida per la figura del LIC, per la figura de la CEPA, en el àmbit d'esmorteïment d'un parc natural com és el de la Font Roja, i és un terreny també protegit a més per el propi Ajuntament d'Alcoi. N'hi ha implicacions ambientals i riscos ambientals com l'afecció a l'aqüífer del Molinar, del que s'abasteix el municipi d'Alcoi. I hem de recordar que la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, tal com ha dit el nostre company Pep Almeria, indica que els usos que es pretenen implantar en aquest polígon són incompatibles amb el manteniment, amb la protecció i els efectes sobre la vulnerabilitat d'aquest aqüífer. Per tant, vessament zero no vol dir risc zero, i en cas d'accident, i recordem alguns accidents catastròfics com pot ser el d'Aznalcóllar, que tenia unes restriccions de vessament zero, el que va provocar en aquesta població i el que podria provocar en Alcoi. Per tant, no estem parlant de conseqüències assumibles. Un projecte, a més, que té una fort component especulativa, perquè 8.000 metres quadrats d'eixe sol que es pretén reclassificar correspon a les empreses del grup l'Espanyola i altres 200.000 a altres empreses que haurien de vindre. S'ha venut aquest projecte com una mena de revolució tecnològica i innovadora, un model de futur, quan en realitat és una simple requalificació urbanística limitada als dominis predials del seu propietari, el president del grup l'Espanyola. Si tanta implicació territorial té aquesta família, si tanta implicació territorial té aquest grup empresarial, per què no s'ha ubicat en un terreny on no hi hagi amenaça per als recursos naturals de tots els ciutadans i de totes les ciutadanes d'Alcoi? Perquè li costa menys, perquè té que desenvolupar aquest projecte en uns terrenys que són propis. Evidentment, si està implicat en la ciutadania d'Alcoi, no li importarà desenvolupar aquest mateix projecte empresarial en uns terrenys que no afecten als aqüífers, dels quals veu tot Alcoi. Tot això, acabe ja, tot això ha provocat que aquesta ATE, modèlica, segons alguns, estigui judicialitzada pel propi Ajuntament, perquè s'han envaït les seues competències, i per diversos col·lectius, entre els quals Compromís Alcoi forma part. I s'ha d'esperar els pronunciaments dels mateixos per veure si aquests informes es subjecten a dret o no. Aquest projecte obre la veda per a segrestar per a uns pocs allò que és de tots, com és un parc natural com el de la Font Roja i la qualitat de l'aigua dels aqüífers d'aquesta ciutat.
Sentar les bases d'un nou model productiu també ens situa en escenaris on la sostenibilitat i la protecció dels recursos naturals no tinguin un paper subsidiari i secundari dels interessos particulars d'un pocs. Moltes gràcies per la seva intervenció. Per això el nostre grup votarà en contra. Moltes gràcies.